ara obrim l'espai de les bestioles, de les bèsties, dels animals. I ho fem amb en Juli Mauri. Juli, molt bona tarda. Què tal? Bona tarda. Ben tornat. Cap de conservació del Zoo de Barcelona, seguim una setmana més, i avui ens parles de tortugues de rierol, és així? Tortugues de rierol, que no confondre amb les tortugues de terra, aquelles que hi ha a tants badius de Badalona. Les tortugues de rierol són d'aigua dolça i viuen això, amb rius, rierols, etc. Hi ha un parell de tortugues aquàtiques a Catalunya, la tortuga d'estany i la de rierol, i avui parlem d'aquesta. Va, per què? Per què vols parlar d'aquest? Què té d'important la tortuga de rierol? Mira, d'entrada perquè havia desaparegut de molts llocs. I ara, afortunadament, doncs, els rius que estan més sanejats s'han anat recuperant, I a base de reintroduccions, sobretot. Però és un animal també clau en els ecosistemes fluvials, és a dir, en la xarxa de relacions que hi ha en els rius, en els rierols, als estanys, és vital. És un animal carnívor, que menja peixos, menja invertebrats, menja moltes larves de mosquit, o sigui que això ja va bé, però també menja restes de coses mortes, és a dir, saneja també d'alguna manera els rius. I aquesta, especialment, com veurem després, en el delta del Llobregat, pràcticament, no, havia desaparegut. A tot el delta del Llobregat, havia desaparegut, per molts motius. I això que és resistent, A diferència de la tortuga d'estany, que necessita aigües més netes, més conservades, aquesta aguanta tot una mica l'aigua més bruta, eutrofitzada, que diem, més matèria orgànica, més xitxa, que no la veus tan transparent. I també aigua més salobra, més salada, allò però arran de mar, aquells estanyols que hi ha arran de mar, doncs aquesta ho aguanta. I totes dues no ho tiren molt amunt, perquè clar, són tortugues, estem a Europa. Fixeu-vos en això, normalment les tortugues no pensem normalment en llocs així a Europa. Més al nord d'Europa no n'hi ha. Des de l'última glaciació, caput, es van extingir totes. I de fet, aquesta concretament es pensa o es creu que va venir en una de les vegades que el Mediterrani es va assecar, perquè el Mediterrani s'ha assecat 10-12 vegades al llarg de la història, de la prehistòria, de la geohistòria. I una d'aquestes vegades van entrar a la península i van colonitzar tota la península ibèrica. Més enllà del Rosselló, no n'hi ha. No n'hi ha hagut mai. O n'hi ha hagut, bé, o no s'ha trobat... En temps, diguem-ne, recents, en temps dels darrers 10.000 anys, no n'hi ha hagut. I de fet, al Pirineu tampoc n'hi ha, a les comarques del Pirineu, no n'hi ha, perquè no aguanten ja tant aquest clima més fred i tot això, necessiten hivernar, igual que les tortugues de terra. Però, clar, hi ha llocs que si l'estiu és massa fred, l'aigua és massa freda, no ho toleren aquestes tortugues. Va, i llavors, ara parlem de la reintroducció, però si sembla abans, veiem el reportatge que tenim. I tant. Sí, i després parlem, perquè són conceptes que aquí, mica en mica, veig que, Juli, ens els vas llançant, De tant en tant ens els vas llançant. Va, anem-ho a veure, perquè ara seguirem parlant d'aquestes tortugues de rierol, a la reintroducció que fa el Zoo de Barcelona de la mà de dos conservadors. O sigui, anem a parlar al Zoo de la mà de dos conservadors que porten a cap aquest projecte de reintroducció de les tortugues. Anem-ho a veure, va. El projecte va sorgir a la necessitat de protegir la tortuga de rierol del delta del Llobregat. A nivell de Catalunya, és una espècie que no està en perill d'extinció imminent, sinó està catalogada com vulnerable, però en llocs concrets on antigament hi havia una població saludable, però estava molt a la baixa. I un d'aquests llocs és el delta del Llobregat, per causes diverses, com l'alteració de l'hàbitat, la pol·lució i també la introducció d'espècies exòtiques. Doncs les tortugues de rierol, com a espècies autòctones que són, les tenim en instal·lacions exteriors per poder estar al 100% en el que seria el seu ambient natural. Això facilita l'adaptació i la reproducció. En tant que els de Barcelona estem compromesos amb aquesta espècie per reintroduir-la en els espais on calgui reforçar la població. Aquestes femelles, un cop han posat els ous s'incuben
i les cries que neixen les tenim en altres instal·lacions per tenir-ne un control molt més estret i garantir que el creixement sigui adequat per preparar-les de cara a futurs alliberaments. Les cries que es destinen al projecte de reintroducció, aquestes cries no retornen a la instal·lació on estan els adults, sinó que directament ja formen part del projecte i van a l'alliberament. Quan reintroduïm un animal, el que intentem és que reintroduïm a principis exemplars joves, que tinguin per davant un rang de vida gran, també que abans fem anàlisis copulògics perquè no tinguin paràsits i estiguin sants els animals i no puguin implicar un problema a les poblacions que ja n'hi ha. La preparació de l'alliberament és simplement acondicionar-les a les temperatures ambientals que es trobaran a natura, que afortunadament, com són fauna autòctona, aquesta adaptació és molt fàcil i ràpida, i quan es porten als llocs d'alliberament, simplement es busquen els llocs adequats, que els experts hagin decidit en cada cas, i allà s'alliberen. Els animals que en reintroduïm tenen un xip que indica que venen del parc zoològic. Això ho han tingut tots els animals que hem reintroduït. Però, a més, aquesta vegada hem enganxat una placa que va a l'energia solar i que té un GPS per poder controlar en qualsevol moment on es mouen. Decidim perquè el Delta Llobregat té una pressió molt gran, d'infraestructures, de població al costat i tot això, i llavors és un territori que aquesta pressió fa que la biodiversitat es ressenti molt. No? Llavors també una cosa molt important és que veieu que el Delta Llobregat té una pressió enorme dels animals exòtics introduïts allà, com són les tortugues de Florida, que la gent deixa i que és un autèntic problema perquè competeixen a les nostres tortugues i als nostres animals autòctons i malmeten les seves poblacions. Captures que es facin, podrem determinar, sobretot amb aquests GPS, l'objectiu és saber quina és la dispersió dels animals alliberats. Els animals s'alliberen en un punt, tot això ho tenim ben identificat, i en les recaptures podrem veure quin és el moviment dels animals, ja que això fins ara no tenim prou informació. Això ens indicarà també, perquè l'animal, si no està a gust en el medi, també intenta buscar altres medis, i això ens indicarà properes reintroduccions a on millor el lloc més escaient que el que hem provat nosaltres. No? Encara que creiem que el lloc que les hem deixat és segur i és suficient per alimentar la població. No? Espectacular la feina que estem veient i, Juli, se'ns presenten molts, o a mi se'm plantegen molts dubtes. Per tant, ja, si vols, ja podem tancar el guió, perquè penso seguir més. Ja. No. La qüestió és que aquí ens estàveu parlant de la reintroducció amb una feina prèvia, que ens deia Marta, molt bèstia. Sí. Vull dir que es prepara l'animal per com sortirà i què es trobarà allà. Exactament. És a dir, un animal que reintrodueixes o tornes o envies a la natura, no el pots criar allò que es diu a mà, donar-li la menjar a la boca, o com faríem a casa, o amb el biberó, o no sé. No pot ser. S'ha de trobar unes condicions molt similars a les que es trobarà a la natura. Això per una banda. Això vol dir que s'ha d'estudiar l'hàbitat. Evidentment. I després l'altra qüestió és estudiar l'hàbitat. Perquè mira si aquell hàbitat té unes condicions que no són bones per aquell animal,
doncs no l'alliberis, no l'alliberis perquè l'envies a la mort, o a la desaparició, o que fugi d'allà, i que és el que ha passat moltes vegades en altres alliberaments que s'han fet amb molt bona voluntat, però que no s'han fet bé. Raó per la qual porten aquest xip, aquest dispositiu i aquest GPS també, per poder-la seguir i veure com s'està movent, si s'adapten bé o no s'adapten bé, quines dificultats troben. I, de fet, abans de fer això, ja hem fet un estudi superacurat de les condicions del Delta Llobregat, de com està l'aigua, de quins animals hi ha, de quines espècies, que ha dit en Manel, invasores, de com les poden afectar les tortugues i d'altres animals que també alliberem al Delta Llobregat. Perquè si no coneixes les condicions, malament rai. Ara que sabem que les condicions són bones o són més o menys bones perquè puguin tirar endavant, doncs busquem els indrets més claus, que això ja ho fem de la mà dels companys del Consorci dels Espais Naturals del Delta Llobregat, doncs s'alliberen allà, en aquells punts, i així les poblacions es van reforçant mica en mica. Clar, i quan passa amb les espècies invasores que ens ensenyen, per exemple, les tortugues de Florida, que hi ha, com impacta això a l'hora de reintroduir les tortugues d'aquí? La tortuga de Florida és... És la que està, per exemple, al parc de Calarnús, exactament, no? És la que està al parc de Calarnús, és la que, no sé si encara n'hi ha a Canzam, però n'hi havia, és la que hi ha a molts parcs d'aquests, fins i tot en trobem a la natura, perquè la gent les allibera. Per què les allibera? Perquè la que es fa gran, primera, no té cap a casa, i segona, com el jugador aquest del Murcia, en Sadiel Rojas, és agressiva, eh? I mossega, i mossega. I la gent diu, ui, això que m'ha crescut aquí, això no vull a casa, és com no? Un gremlin, això ja s'ha transformat i pam, i me'l trec del damunt. I això passa, però moltes vegades, moltes, moltes. I aquest animal, què passa? Que aquí es troba unes condicions que, mira, vaig tirar endavant. I desplaça la tortuga de rierol. Com la desplaça? Competeix especialment pels llocs on prenen el sol, on surten a reposar, i des d'on, diguéssim, atalaien a l'entorn per poder-se caposar o per poder-se amagar. La tortuga rierol nostra és una mica poruga, una mica esquerpa, i l'altra, doncs, no, és més allò, què passa, no?, com el xulo de discoteca, igual, s'hi posa. I la desplaça, però no només la tortuga de Florida, sinó que hi ha altres espècies, com el cranc americà, altres espècies invasores, que el que fan és alimentar-se, capturar les cries de la tortuga de rierol. Que no és que abans no tinguessin enemics, però en tenen molts més. Val? Les tortugues, quan neixen, fan 2-3 centímetres, com a molt. Són molt petites, com deien abans, petites, petites, petites. I ja surten de l'ou i s'han de vagar. Clar, si hi ha una tortuga, que és una espècie que sap, a més, moure's com les altres tortugues, patapam, i va cap allà i se les mengen, també. I les desplacen, literalment. Va, quina és la importància del Delta Llobregat a l'hora de reintroduir aquestes tortugues? Tenint en compte que segurament el Delta de Llobregat també pot trobar espècies invasores, sí, no? Sí, sí. Quin pes té el Delta? El Delta de Llobregat és un enclavament, una zona humida a vora el mar, a vora la gran ciutat, que és importantíssim. Tots els deltes, totes les zones humides són molt importants a la conservació per a la biodiversitat. Són zones riquíssimes per a la biodiversitat. I quan dic biodiversitat em refereixo a tot, als insectes, a les plantes, als mamífers, als rèptils, als peixos. Clar, si aquest espai l'anem estringint cada vegada més, si a més hi aboquem aigües residuals, és a dir, clavegueres, si a més hi aboquem animals que no són propis d'allà, penseu que una vegada, ara parlo del Besòs, s'hi va trobar un cocodril. No, jo ho recordo, això. I pobret tenia fred i va sortir i va prendre el sol i el van poder agafar. Això també passa al Delta Llobregat. Però clar, aquesta zona humida, tan a prop de Barcelona, és clau per un riu que ja ve molt castigat aigües amunt, d'acord? També passa amb la Delta de la Tordera o Delta del Besòs, que són més petits. Però és important per això, perquè tot aquell espai... Ah, i a més té una altra funció el Delta Llobregat. Que aquella zona humida el que fa és frenar l'entrada d'aigua de mar subterrània, el que es diu la falca salina. Si aquesta aigua de mar entra, es salinitza el sol, i els conreus del Llobregat, aquella horta del Llobregat, les alcachofes de Sant Boi de Llobregat, que deia aquella, doncs se n'aniran orris. I per tant, els animals que suporten aquest ecosistema, els que ho fan possible, les baules d'aquesta cadena, són molt importants per això. Per això és tan important cuidar les nostres zones humides com el Delta Llobregat.
Clar, aquí parles de responsabilitat i a mi em fa pensar en fall, m'ha fet recordar la setmana o l'última vegada que vas venir que també ens parles de responsabilitat a l'hora d'adoptar, en aquest cas parlàvem sobretot de gossos i gats, però amb el que dius de la tortuga igual, o sigui, la responsabilitat de saber què adoptes i com ho has de fer. Exactament, si no m'equivoco, aviat estarà prohibit ja el que són les espècies aquestes que poden ser invasores, de tenir-ne, ja el comerç serà prohibit, però malgrat tot el comerç il·legal és molt gran, mal ens pesi, però és molt gran. Fa poques setmanes a Badalona van trobar un magatzem carregat de pitons i serps i bestioles o bestiotes de tota mena, exòtiques, i com aquest doncs has de ser molt responsable. Tu no pots alliberar un animal que ve d'un altre país, d'un altre continent, d'un altre clima, a qualsevol lloc. No ho pots fer, encara que sigui en un parc. No ho pot ser, perquè els nostres parcs, a més, també són ecosistemes, també són hàbitats de molts ocells, de gripaus, de granotes, d'invertebrats, i això s'ho carrega tot, s'ho carrega tot. No és que siguin dolents aquests animals en si, pobrets, no tenen cap culpa ells, no, però fan la seva. I és un dany terrible alliberar animals exòtics a la natura. Hem de ser molt responsables quan tenim un animal a casa, sigui un gos, un gat o una tortuga de Florida. Doncs Juli Mauri, cap de conservació dels de Barcelona, gràcies una vegada més. I com que parlaves de responsabilitats d'animals domèstics, nosaltres seguim parlant. Sí, i tant. Recordeu, els gossos, gats necessiten família, sobretot els gossos. Són molt familiars, no els abandonem, cuidem-los molt, tinguem cura, sàpiguen què volem fer amb ells cada dia. Doncs vinga, va. Anem a veure'ls. A l'espai d'adopcions que avui tenim aquí amb nosaltres, que una altra vegada volem anar fins al centre d'acollida d'animals del Barcelonès. Allà us presentarem alguns dels gossos que trobem en aquest centre i a veure, l'Agus, avui, quins ha portat aquí.